Respiro l'angoscia. Aleshores, aixecar-nos de la respiració. Per què em falta aigua quan respiro? T'arrapa la bola de carn. Oxigena amb el dolor. L'empatia, la vostra fortalesa. Però que fàcil seria el món com a miratge. Només pensaments.
perquè em falta l'aire quan respiro. Ja no ens atrevim a respirar a l'hora de catalisme. Hi ha curtes que no admeten perdó i llegir-se la seva neboda de Déu. Perquè em falta l'aire quan respiro. Com més s'allarga la cura, més una mitjalla, serenitat. Perquè em falta aire quan respiro. Es dilueix l'asfíxia entre tu i jo. I ara, la distància entre allò propi i allò desconegut és més propera que mai.
Perquè el falta era quan m'espera. Ara tinc el coratge d'escoltar-me a mi. I a tu, per què et falta aigua?